El primer que cridava l'atenció del ple d'aquest dilluns a Granollers era l'encara presència de la imatge de Carles Puigdemont. De fet, avui mateix Ciutadans ha presentat una instància perquè l'Ajuntament la retiri, però el debat del ple ha girat més aviat al voltant d'altres qüestions. Primer, amb una moció aprovada per tots els grups, menys PP i Ciutadans, que condemna la brutalitat policial de l'Estat a Catalunya i exigeix la retirada de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil enviats per impedir el referèndum. Aquesta ha estat la moció que ha generat més consens entre el PSC i els grups sobiranistes, un consens que no s'ha produït en les altres dues mocions. La majoria socialista ha tirat enrere dues mocions presentades per PDeCAT, Esquerra i la CUP, una exigint la llibertat dels Jordis i una altra contra la suspensió de l'autonomia. A canvi, el PSC ha presentat dues mocions pròpies sobre els mateixos temes, que sí que han prosperat. Aquestes discrepàncies han generat un cert debat al voltant del paper que el PSC està tenint en el procés català. Sobre això, Mayoral ha explicat que segueix defensant un referèndum pactat, una postura que reconeix que ara és minoritària dins del seu partit, però que continua defensant com a única solució.